Casa Xifra és una escola agrària situada a la població salvatana de Santa Coloma de Farners. Les seves principals funcions com a escola agrària es basen en impartir formació professional amb vinculació al món agroalimentari i rural. També millora les competències professionals de les persones que s'incorporen al sector i de tots els professionals que treballen amb una estreta vinculació al bosc. L'escola també promou i imparteix programes de formació professional per a l'ocupació de persones que s'adhereixen a l'empresa en aquest sector. Casa Xifra està ubicada en una finca de 21 hectàrees i consta de tota mena d'instal·lacions per dur a terme les seves funcions. Des d'un tranquil arborètum, un galliner, un viver, una àmplia residència, instal·lacions per l'oci, fins a tallers amb tota mena d'eines. L'escola difon els cicles de gestió forestal i jardineria amb una durada de 2 anys cada un. Però, sens dubte, l'ànima de l'escola són les aules, on els autèntics coneixements es fan tangibles per aconseguir la professionalitat a la que s'aspira. Com es viu a Casa Xifra? Quin ambient es respira? Com conviuen els alumnes i els professors? Ens acompanyeu a descobrir-ho? Depredador! Tu, tio. Va, tira, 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 tira. Thank you.